Teràpies. Deixem el microbioma, passem a les teràpies. Molt breument, també. A veure, una de les teràpies que més s'està imposant ara és la medicina regenerativa. Bàsicament, en què consisteix? Doncs a generar cèl·lules que siguin del teixit que un pacient necessita. Per exemple, una persona que s'ha fet una cremada molt extensa, doncs generem cèl·lules de la pell al laboratori per poder després recobrir-li aquesta zona. Cèl·lules òssies per trencades, nervioses per lesions, per exemple, medul·lars, s'ha fet ja algun experiment que funcionen raonablement bé, cardíaques per persones infartades, etc. Clar, com ho fem per obtenir aquestes cèl·lules? Doncs la millor manera és a partir de cèl·lules mare. Les cèl·lules mare són cèl·lules indiferenciades que, justament pel fet de ser indiferenciades, es poden convertir en qualsevol cèl·lula de l'adult que faci falta. El problema d'aquestes cèl·lules indiferenciades és d'on les obtenim. Clar, si volem que siguin totalment indiferenciades, l'únic lloc on les trobem és en els embrions. Són les cèl·lules mare embrionàries. S'obtenen en embrions en estadi de blastocist, això no ho veurem amb els pollastres perquè és massa petit, però s'obtenen en aquest estadi de blastocist, que són uns 5 dies després de la fecundació. Clar, això, a veure, d'una banda, té un problema ètic, hi ha persones que no veuen bé disgregar embrions que podrien generar un ésser humà, però tot això es fa in vitro, per obtenir aquestes cèl·lules. I segon, el material genètic d'aquestes cèl·lules és de l'embrió, no del pacient. Per tant, jo podria generar un teixit, però hi hauria rebuig immunològic. No seria diferent a fer un trasplantament d'òrgans. Clar, jo podria generar el teixit a la carta, que necessita això, no haig d'esperar que una persona jove hagi mort d'un accident per trasplantar el cor o trasplantar el que sigui. El puc fer. Però hi ha aquest problema ètic que es podria solucionar utilitzant tècniques de trasplantament de nucli. En què consisteixen, bàsicament? Si jo tinc un oòcit, li trec el seu nucli, agafo el nucli d'una cèl·lula de la persona que ho necessita, el poso dins, faig que comenci el desenvolupament embrionari, una clonació, però sense arribar a clonar fins l'adult. És a dir, al cap de 5 dies jo tinc les cèl·lules mare, les obtinc i ja està. Clar, això és generar expressament un embrió humà, a més amb una tècnica d'enginyeria cel·lular per destruir-lo. El component ètic o és el mateix o superior, si més no. Com a mínim és el mateix. El que diuen els que s'hi han oposat fins ara és aquest embrió, si l'acabessis implantant, podia generar un ésser humà adult. El problema que hi va haver amb Dolly, per exemple, Dolly diuen que va envellir prematurament, no és cert. Senzillament, algunes cèl·lules no es van formar correctament perquè ja venien metilacions prèvies i va patir malalties degudes a problemes epigenètics. S'han trobat maneres en les quals tu pots desfer el programa epigenètic pràcticament a 0. Però de totes maneres, encara que no fos a 0,0, com que aquí no estem generant un adult, estem generant només un teixit concret, aquest problema seria mínim. De moment, un teixit. De moment, sí. La qüestió és que aquestes cèl·lules mare embrionàries prometien molt, però hi havia altres alternatives que també es van estar explorant. Una altra són les cèl·lules mare adultes. Són les que tenim en els teixits del nostre cos.
són les que vesteixen el recanvi cel·lular. Vale? Per exemple, la pell. Cada dia perdem milers de cèl·lules de la pell. Quan escombreu a casa, sobretot si viviu en un poble gran o a ciutat, la major part de pols són cèl·lules epitelials mortes. Al camp és pol·len i altres coses, però a ciutat no. Aquestes cèl·lules de mare de teixit poden proliferar. La qüestió és que ja no es poden diferenciar amb qualsevol cosa, únicament amb aquell teixit concret del qual ja formaven part. No tenen problema de rebuig perquè es poden obtenir del mateix pacient, però primer costa obtenir-les. Les epitelials, estan sota la pell, però d'altres teixits costaria molt obtenir-les i, a més, serien només per aquells teixits en concret. Hi ha hagut gent que hi ha treballat, per exemple, a Navarra, l'Hospital Universitari de Navarra, que depèn de l'Opus. Allà han treballat molt amb cèl·lules mare del múscul de cuixa per regenerar múscul cardíac infartat. Tot és múscul, i realment han aconseguit una millora d'entre el 15 i el 20% en l'eficiència cardíaca de les persones tractades, que és la diferència entre no poder pujar ni un sol graó o poder pujar un tram d'escales. Per tant, està bé, no és l'objectiu a llarg termini més òptim. També s'ha especulat amb utilitzar cèl·lules mare de càncer. Les cèl·lules canceroses són cèl·lules mare, proliferen. Però clar, això té uns problemes brutals. Són cèl·lules amb moltes mutacions. S'ha intentat i ha sigut, no en persones, i tot in vitro, ha sigut generalment un petit desastre. Vale? I sembla que la solució ve de les cèl·lules mare pluripotents induïdes, que és el que va generar el Premi Nobel del 2012. El 2012 el Premi Nobel se li va donar a John Gurdon, que havia demostrat als anys 60 que era possible desfer el programa embrionari, és a dir, agafar una cèl·lula adulta i fer que els seus gens reescriure el programa genètic perquè tornessin a ser cèl·lules mare. Ho havia provat en amfibis. No sabia com ho havia fet perquè feia trasplantaments de teixits, però havia demostrat que això era possible, i Shinya Yamanaka, just l'any abans de guanyar el Premi Nobel, o 2 anys abans, va trobar la manera de fer-ho amb cèl·lules humanes. Bàsicament, agafant fibròcits, cèl·lules que són les cèl·lules de farciment del nostre cos, per tant, les tenim accessibles en grans quantitats, suficient quantitat, i l'únic que feia era activar 4 gens. Recordeu abans que parlava de les xarxes gèniques? Són els 4 gens que queden al marge de la xarxa. Tu actives aquests 4 gens i els programes genètics del fibròcit tiren enrere i es converteix en una cèl·lula mare equivalent a l'embrionària, que per tant es pot convertir després en qualsevol altre tipus cel·lular. Clar, després d'això han desaparegut els problemes de les cèl·lules mare embrionàries, de les adultes de teixit. Això és l'eina que estaven buscant la gent que treballa en medicina regenerativa. És la pedra filosofal de la medicina regenerativa. Aquí està. El que fas és afegir còpies funcionals d'aquests gens actives, i aquests gens fan la proteïna corresponent, i aquesta proteïna són factors de transcripció, la majoria, posen en marxa tota la maquinària genètica perquè allò reverteixi fins a cèl·lula mare. En aquest moment ja es va per les cèl·lules mare 2.0, que són més eficients que les de fa 2 anys. Canvia molt ràpid això, però bàsicament el sistema és el mateix. Si tu agafes un blastocist, li treus les cèl·lules mare que té dins, perquè a veure, en el blastocist, aquesta foto que hi havia aquí, aquesta capa de fora, això donarà les membranes extraembrionàries, placenta i companyia. I això d'aquí, de dins, tots els teixits de l'adult i de l'embrió abans, clar. Doncs si tu agafes una piloteta d'aquestes, li treus les seves cèl·lules i li poses aquestes altres, en principi es podria generar un embrió nou. De fet, s'ha provat amb ratolí i Déu-n'hi-do.
Una altra manera de clonar-nos, No ho sé. Bueno, ningú ja ho ha remenat gaire per evitar oposicions frontals de sectors que diguin és que aquí estarem fent. Bueno, amb ratolí s'ha fet i sí, sembla que ara el que s'ha fet és no buidant-ho del tot, sinó introduint-ne unes quantes i s'integren perfectament bé amb l'embrió i fan tot el que han de fer. Bueno, ja han sortit molts treballs sobre això, de cardiomiòcits, cèl·lules de la retina, de fet, petites retines fetes a partir d'aquestes cèl·lules mare, i tot això també porta un altre aspecte, molt breument, que seria el de la selecció d'embrions, ja que estàvem parlant d'embrions. Clar, què permet la selecció d'embrions? Doncs bàsicament detectar en una família amb antecedents d'una malaltia d'origen genètic, detectar si aquell embrió serà portador de la malaltia o patirà la malaltia o no. No és una cosa, no és una tècnica per fer en general a la població, perquè hi ha tantes malalties, tantes possibilitats que no pots mirar-ho tot. I no té cap sentit, perquè la major part de famílies no tenen antecedents i els fills surten perfectament sans. Però en aquests casos en què hi ha antecedents, aquest és un cas que va sortir el primer, un dels primers, d'una família que tenien antecedents de síndrome de Marfan, afecta el teixit connectiu, moren per una dilatació sobtada de l'aorta. Doncs bé, el que es basa és, primer poso aquesta, amb una pipeta agafes una cèl·lula de l'embrió. Primer fas una fecundació in vitro. Una fecundació in vitro genera uns 20 preembrions. De fet, no es diu embrió fins que no s'implanta l'úter. Però és igual, són noms només. Agafes una cèl·lula de cadascun i per PCR mires si quins al·lels té per la malaltia aquella. Té l'al·lel que dona la malaltia o no el té? De tots els 20 embrions, agafes aquells que estan lliures d'aquest al·lel. I són aquests els que acabes implantant, 1, 2 o 3, o els que siguin, a la mare perquè el gesti. Per tant, el fill neix sense la malaltia. Què cal per poder fer això? Primer ha de ser una malaltia monogènica, un sol gen implicat. En un futur potser es podrà fer amb més gens quan tinguem una visió més àmplia de com funciona el genoma, més cara encara. Ha de ser un gen ben caracteritzat, per tant que podem decidir quin al·lel té. El diagnòstic ha de ser precís, no ha de ser inequívoc. S'ha de saber que la persona que neixi no patirà cap conseqüència per aquest procés, però això ja ho sabem ara. Treure una o dues cèl·lules d'un embrió no passa absolutament res. I sempre ho ha d'aprovar una comissió ètica perquè no es faci un abús de la selecció. A vegades el límit de malaltia o no malaltia pot ser difós. Hi ha malalties molt clares, la síndrome de Marfan, però clar, una persona que neixi amb un coeficient d'intel·ligència just al límit inferior del que considerem normal. És una malaltia o no? Això depèn molt de cadascú, Vull dir, no hi ha una resposta. Però ha de passar per un comitè d'ètica per evitar... Clar, en el cas de la intel·ligència són molts gens, els implicats no és només un. Però per posar un exemple, cal un comitè d'ètica. Teràpia gènica, bàsicament, en què consisteix? Consisteix a arreglar un defecte genètic, bàsicament. Com? Doncs si la persona afectada, el seu problema és que el gen no funciona, cap de les dues còpies no funcionen, li afegim una còpia funcional del gen. Si el problema és que hi ha un gen que funciona massa, li podem afegir, per exemple, un microRNA que ho silenciï. També s'ha provat, per exemple, per tractar el càncer. Teràpia gènica per tractar el càncer? Què li hem d'afegir a una cèl·lula cancerosa? Doncs és molt senzill. La cèl·lula cancerosa, el cos no les elimina, el sistema immunitari no les elimina bé, perquè són del mateix cos. No les reconeix com una cosa externa. Què s'ha fet? S'ha provat amb molt d'èxit amb càncer de pròstata, perquè és un dels més localitzats.
Agafes unes quantes cèl·lules canceroses. In vitro, els introdueixes una còpia d'un gen que faci una proteïna de superfície que no sigui humana. Per tant, el sistema immunitari la reconeixerà com a no pròpia. Aquestes cèl·lules les reintrodueixes dins el tumor. Poca gràcia, no? Sobre que en tens te'n posen més. Bueno. Però la gràcia està en què el sistema immunitari reconeix aquestes cèl·lules ara ja com a no pròpies i fa anticossos contra elles. I de pas, habitualment, també fa anticossos contra altres parts de la cèl·lula que abans no havia detectat com a estranyes. I aquestes altres parts estan compartides amb la resta de tumor. Per tant, el sistema immunitari elimina el tumor de forma neta, sense cirurgia, perquè és una biòpsia, sense quimio, sense ràdio, sense res. S'han fet alguns tractaments experimentals i funcionen prou bé. Després els hi fan quimio i ràdio per si un cas, també moltes vegades, però funcionen prou bé. La idea bàsicament és o extreure les cèl·lules del pacient, introduir-los el gen a fora i tornar-les a posar dins, o directament infectar, entre cometes, el pacient amb les còpies del gen que tu li vols introduir. Com? Doncs moltes vegades s'utilitzen virus modificats, virus que ja la seva feina, el seu cicle biològic, passa per infectar cèl·lules humanes. Per tant, ja directament introdueixen aquest material genètic a dins. Me'n salto moltes perquè és més o menys tot el que estava dient. Això només està permès amb cèl·lules somàtiques, no amb cèl·lules germinals, perquè les germinals vol dir, aquí sí, evolució, transmetre aquestes còpies dels descendents per sempre més. I això té un component ètic i social important. Es fan servir moltes maneres, s'han provat moltes maneres d'introduir aquests gens i, de fet, un dels grans problemes que hi ha és justament amb la manera com s'introdueixen. Fins ara s'han fet servir virus, però un dels problemes que tenen els virus és que en algunes ocasions generen reaccions immunitàries brutals. De fet, hi ha hagut pacients que han mort 48 hores després del tractament degut a una reacció del sistema immunitari impressionant. Un altre dels problemes que es comença a resoldre ara és que, clar, quan tu integres el gen a les cèl·lules que els hi fa falta, el gen no pot quedar surant pel nucli. S'ha d'integrar dins el genoma. Però, esclar, integrar-se dins el genoma vol dir interrompre alguna seqüència d'aquell genoma. Si la seqüència que interromp està implicada en cicle cel·lular, aquella cèl·lula es transforma en cancerosa. I, de fet, els primers tractaments amb un nombre significatiu de persones que es van fer, amb 10 o 15 persones, la meitat, al cap de 5 anys, havien mort de leucèmia. Degut a això. Els altres es van curar i fantàstic per ells. Però, clar, és un percentatge massa elevat, no? La solució quina és? Doncs ara que comencem a conèixer quines zones del genoma no tenen funció, són poquetes, un 20%, però comencem a saber quines són, la gràcia està en domiciliar aquests gens perquè s'integrin allà on sabem que no interrompran o sospitem que no interrompran res. Però s'hi està treballant. No és una teràpia que diguis, ostres, ja està a tot arreu. No. És una teràpia que es va avançant, fa més de 20 anys que es treballa amb això. Així com les cèl·lules mare han anat molt ràpid, això va molt lent i segueix anant lent, i de moment la previsió tampoc no és que vagi massa més ràpid, si més no als propers anys. S'han fet molts assajos diferents per diferents tipus de malalties, teniu totes les llistes aquí, si teniu curiositat doncs ja us ho mirareu, amb diferents tipus de virus. Però ja hi ha un tractament de teràpia gènica aprovat. Un que s'ha demostrat que no té efectes secundaris, que, i a part molt senzill, és una sola injecció. S'anomena Unicur, clar, és una sola injecció, un nom poc imaginatiu,
El fàrmac s'anomena, doncs, això, Glivera, l'ha tret una companyia, està aprovat des de l'any 2012, es va començar a comercialitzar el 2013, es va aprovar el 2012, serveix per tractar la deficiència en lipoproteïna lipasa. Les persones afectades d'aquesta deficiència tenen un excés de lípids circulant en sang, la qual cosa acaba provocant, doncs, malalties coronàries. Bàsicament el que es fa és injectar això intramuscularment. Les cèl·lules que adquireixen aquest gen adquireixen aquest receptor i comencen a segrestar aquest excés de lípids. No cal que tot el cos segresti l'excés de lípids, on que la sang va passant per tot arreu, cada vegada que fa un cicle i passa per allà, van segrestant lípids. I realment baixa l'índex de lípids en sang. Per tant, ja n'hi ha una aprovada, però, repeteixo, per moltes de les altres malalties serioses també que hi ha, doncs la cosa anirà bastant més lenta encara.